També cantam algunes cançons, alguns poemes de Ramon Llull. Per mi Ramon Llull és una de les persones que m'admira més en tots els seus viatges, en tots els seus intents de diàleg i sobretot també en tot el que mos va deixar escrit sobre el seu gran amor per la divinitat. Un home que deia, demanaren a l'amic qui era d'amor, qui t'ha engendrat, amor, on has nascut, amor, qui t'ha nodrit, amor, de què vius, d'amor, com has nom, amor, d'on vens, d'amor, on vas, amor? On estàs, en amor? Digues a mi. Thank you.